vayas a buscar pistas. Una petjada de jabalí. Anem a seguir les petjades. Anem a sala de música. Opa, què és això tan brillant que veig? Ostres, és el diamant. És molt gran i molt brillant. Sí, és el diamant. És brillant! Li donarem al seu amo. No m'agraden els colors. Em dic Marcos. Com estàs, Luna? Tu no ets el meu amic. Tinc una idea. Luna, hi ha una àliga a la sala de música. Max, vine un moment a la sala de música. Vaig a veure-ho. Què fas aquí? Em dic Paulina. Jo em dic Violeta.
Això és el regne de les fades? No ens vengis. No us menjaré. No ens cremaràs? No, només passa que em sento molt sol. Vols ser el nostre amic? Sense fer-nos mal? Sí, vull ser el vostre amic. Doncs anem. La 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 Era un pallasso que es guanyava la vida fent equilibris pels carrers de Nou Barri. Hola, nenes. Podem passar? Sí, podeu passar. Adeu. Però un mal dia el té tothom. Bon dia, podem passar, pallasset? Sí! Estàs bé, pallasset? Sí, estic bé. Moltes gràcies. Una vegada, una nena que es deia Kiana. Era el seu aniversari i la seva mare li havia fet un regal. El va obrir i era una nina. Per això, li va enviar un WhatsApp a la mare on hi posava: Gràcies, mare, per la nina. Moltes gràcies. Puc jugar la nina a la sorra? Bon dia, nena. Vaig a mullar-te a tu. Deixa-la en pau, senyora la pistola d'aigua. No, deixa-la en pau tu. Tu també, senyora pistola d'aigua. No, deixem en pau tots. Vale, ok. Vale, ok. Gràcies. La Terra va marxar del sistema solar i vivia en una nit eterna.
I les persones ens vam acostumar a viure tancades. I va venir un terratrèmol. I van caure pedres del cel. Hola, Àlex. Hola, Violeta. Hola, Kira. Hola, Jonai. Hola, Salva. Què està passant? Hi ha dues pedres. No ho sé, anem a veure. És veritat, són pedres. Una de color blau cel. Què passa? Una altra pedra blanca. Busquem un refugi per amagar-nos. Seguiu-me, és per aquí. Entrem, aquí estarem segurs. Ho hem aconseguit! Ara només falta Que trobem el sol. i tornem al sistema solar. Quasi res. Ho aconseguirem. Visca l'art de Sant Martí i els colors. De l'art de Sant Martí. I els colors de l'art de Sant Martí. I els colors? De l'art de Sant Martí. He trobat una porta màgica. Vaig a dir-ho als meus amics i amigues. Guai aquesta porta. Som-hi! Anem a entrar-hi. Uau! Quin és aquest món? No ho sé. És el món dels unicorns. Doncs és molt bonic. Mireu, hi ha una princesa. Mireu, hi ha un palau. Hola, sóc la princesa Mila. Hola, princesa Mila. Som un grup d'amics. Vinga, podeu entrar al palau. Gràcies per deixar-nos entrar al teu palau. És molt bonic.